Bon dia, metropirinencs. Estem aquí al Pla de Beret per parlar avui sobre la Marxa Beret, una festa de l'esquí nòrdic que es farà durant aquest cap de setmana. A continuació els expliquem tots els detalls. Ara estem amb el Marc Puig, que és el coordinador de la Marxa Beret. Bon dia. Bon dia. I ens agradaria que ens expliquessis una miqueta què és la Marxa Beret, des de quan es fa la Marxa Beret i en què consisteix. Doncs bé, és l'event més important que tenim a dia d'avui a tot Catalunya i a tot Espanya, d'esquí de fons, amb més participació. Portem ja 41 edicions, però té una antiguitat de 43 anys, va haver dos anys que no es va poder fer. I res, a dia d'avui doncs, bueno, tenim aquestes condicions que veieu ara, amb molta participació, com cada any, sempre estem a prop dels 1.000 participants, esperem aquest any que hi puguem arribar. I bueno, una mica amb la línia de sempre, no? Competició 100% popular i després tenim la part competitiva, Campionat d'Espanya, Copa Espanya, competicions dissabte d'esprint i diumenge ja la pròpia Marxa Beret, 10, 21 i 42 quilòmetres amb diferents circuits i bueno, una mica això. Molt bé. El tema de la participació, heu dit 1.000 participants, aquesta gent d'on ve? Bé, tenim participació internacional, al final comptem amb gent de França, amb gent d'Itàlia i des de ja fa 4 o 5 anys que vam estar al circuit europeu comptem amb un grup de prop de 70-80 persones de noruecs, finlandesos, o sigui, venen de molt lluny i, bueno, i després pràcticament el 70% restant és de l'estat espanyol. Molt bé. Teniu el suport d'alguna marca per fer l'esdeveniment? Sí, la veritat que bueno, la Marxa Beret sense els seus patrocinadors i col·laboradors seria impossible. Com a col·laboradors potents tenim a Audi, Salomon i Coca-Cola i cada un pues, ho tenim una mica enfocat a diferents llocs. El dissabte tenim l'esprint, com bé dit, que és l'esprint Salomon. És una mica ja fem commemoratiu amb aquesta marca. A cops és exhibició i a cops pues, ho fem Campionat d'Espanya com seria aquesta edició. Molt bé. I ja per últim, sembla que aquesta edició per fi tindreu una jornada de sol i fins i tot massa calor. Com acostuma a ser el clima durant el temps durant aquesta prova? Bé, de moment aquest any no ens fem il·lusions perquè a última hora sempre se'ns gira, no? Però estem de moment molt optimistes, molt contents perquè portem 5-6 anys, sense exagerar, que no hem vist el sol a la Marxa Beret amb condicions molt, molt extremes de neu, de fred, de vent i aquest any sembla que tindrem una petita treva que potser ens deixa fer aquesta prova amb aquestes condicions que tenim avui i això estem esperant. Molt bé, doncs gràcies per la informació i esperem que tots vosaltres podeu gaudir aquest diumenge i dissabte de la Marxa Beret. De res, a vosaltres.